Hi ha ocells que ben poques vegades entren terra endins. Tan sols durant el període reproductor els podem veure aturats als roquissars encinglerats de la costa o dels illots. Aquestes aus marines fins i tot dormen nedant al damunt de l'aigua. A diverses zones del litoral català s'hi organitzen sortides en barca per tal que tothom que hi estigui interessat pugui passar un matí d'observació d'aus marines. En primer lloc, anem fins al port de Palamós. Aquesta sortida forma part d'un paquet d'activitats que tenen algun objectiu concret o és... Bé, aquesta activitat és una més de les que portem organitzant juntament amb Depana des de principis d'estiu per donar a conèixer tots els valors naturals de l'espai Castellcat Roig. Hem fet sortides en diferents àmbits per conèixer la fauna, la vegetació, la geologia i avui toca sortir a conèixer els ocells marins. I l'idea és sortir amb tota la gent que s'ha apuntat a l'activitat fins darrere les Illes Formigues a veure quins ocells marins trobem al llarg de la sortida d'aquest matí. Hi ha una bona franja litoral molt ben conservada, que va des de Palamós fins a les Illes Formigues. L'encaix entre el mar i la costa ens ofereix racons de gran interès. Abans de pujar a l'embarcació, ens entretenim uns moments tot observant diferents espècies de peixos, com aquests sards i llisses que neden per dins del port de Palamós. O aquests borrets aferrats a les roques. Les instal·lacions portuàries fan que la navegació sigui plàcida. En sortir a mar obert, però, ens trobem amb les onades i el vent una mica més forts del que hauríem desitjat. Certament hi ha mala mar. Al nostre darrere hi portem una petita embarcació que podria ser útil en cas d'algun imprevist. Aviat es comença a llançar la morralla per atreure les aus. Llavors, el que tenim és peix i tripes, caps de peix, intestins, aletes, restes de deixalles de peixateria, que als ocells els agrada. Llavors el que farem ara és anar llançant el peix més dolent de principi per tenir un núvol de gavines que ens vagi seguint. I llavors, doncs, un cop tinguem un grup d'ocells, els altres ja veuran que hi ha festa i s'aniran ajuntant al voltant nostre. Les gavines són les primeres a venir al nostre darrere. I la gent que s'ha apuntat a la sortida comença a gaudir de l'espectacle. Hi ha dues espècies que de seguida es fan abundants. La gavina vulgar, que és més petita, i el gavià argentat, que es veu força més corpulent. Hi ha moments en què per agafar el peix que llancem des de l'embarcació hi ha disputes i empentes. Passada una bona estona, també ha arribat una baldriga balear. És ben fosca vista per damunt. Té un batec d'ales característic i sempre vola arran d'aigua. Finalment, arribem a les Illes Formigues. Hi ha un petit far. Com que el mar està força mogut, ens hi atansem amb compte.
Per mitjorn veiem una altra barca que retorna a port. Nosaltres farem la volta al grup d'illetes i també emprendrem el camí de tornada. Ull viu perquè ha arribat un mascarell. És un ocell realment gros. El veiem tot blanc amb les puntes de les ales negres. El seu sistema de pesca és fascinant. Des de certa alçada, plega les ales i es deixa caure amb una potència extraordinària. Atenció, perquè ara n'hi ha uns quants. Una i altra vegada es capbussen. També en veiem un de juvenil. Té el plomatge marronós. Tornem a port. Les condicions de la mar no han estat gaire bones. Nosaltres, però, ja tenim ganes de tornar a repetir l'experiència. Així doncs, que ara navegarem una mica més al sud del país. Hem vingut al Port de Tarragona per tal de realitzar una sortida en vaixell que ha previst el GPEC per observar aus marines. Com és que el GPEC organitza aquestes activitats? Doncs com a part del patrimoni natural que és el mar, tot i que estigui una mica oblidat tot sovint, hi ha una gran diversitat de formes de vida, entre elles els ocells, i doncs, com que és difícil veure els ocells que hi ha al mar perquè ens agafa una mica d'esmar, doncs des del GPEC s'organitzen aquestes sortides en barca, en les que llancem peix per atraure els ocells marins a l'embarcació i veure'ls des de prop. Al port es respira tranquil·litat. Avui és festiu pels pescadors. Ben aviat, en un dels molls, hi veiem algun exemplar de corb marí gros. A la sortida del port, prenem rumb vers el sud. A popa s'hi dibuixa una estela d'aigua. A proa hi veiem el cap de Salou. Al vaixell hi ha un parell de monitors que ens aniran explicant les coses que veurem. Avui també han portat morralla per atreure les aus. I els que estigueu a baix, qualsevol ocell que tingueu qualsevol curiositat, em veniu a preguntar. En un 3 i no res, ja tenim les primeres gavines rere nostra. A més de les gavines adultes, hi veiem exemplars marronosos. Són juvenils. Les aus no es deixen perdre ni un bocí de morralla. Aquests exemplars juvenils que estem veient amb el plomatge tot marronós són de gavià argentat o de gavià fosc. Tu que ets molt entès en el tema, ens pots explicar una mica la diferència entre aquests exemplars? Bàsicament, les coses més importants són les ales i la cua. Les ales dels gavians foscos són uniformement fosques, sense cap franja, mentre que les ales dels gavians argentats tindrien en aquesta part d'aquí una franja pàl·lida que, com veiem en el gavià fosc, no hi és. És tota fosca és tota i fosca. en l'argentat seria pàl·lid per aquesta zona. Seria pàl·lid per aquesta zona d'aquí, que n'hi diem la franja alar. Després, pel que fa a la cua, com veiem, en el gavià fosc té una banda subterminal molt fosca, mentre que en el gavià argentat el que veuríem és que és predominantment blanca, amb una línia molt clareta blanca. De mica en mica, hem aconseguit aplegar una certa quantitat de gavina corsa. La blancor del plomatge contrasta amb les puntes de les ales fosques. El color del bec també és característic. També hi veiem gavines més petites, com la gavina cap negra, que té les ales completament clares i el cap negrós. I la gavina vulgar, amb unes franges alars negres i blanques. Una baldriga. Vaya, pero está... Baldriga balear. Sí, pero está...
L'espècie més comuna aquí és la baldriga balear, que és una espècie molt emblemàtica perquè és una espècie en perill d'extinció que tota la seva població es concentra a les Illes Balears. I aquesta zona d'aquí, a l'hivern, és una zona molt bona d'alimentació i s'agrupen en grups de milers, fins i tot. Poden arribar a haver 2.000, 3.000 bitxos en un sol grup. Sembla que amb tantes gavines rere nostra, finalment hem aconseguit de treure altres ocells marins. Mirant al sud hi albirem un estol gegantí d'ocells. Són corbs marins grossos i estan migrant cap al nord. Atenció perquè sembla que s'està veient alguna raresa. Les càmeres fotogràfiques i els prismàtics treballen a ple rendiment. Què hem vist ara aquí? Un gavià argentat de potes roses. És una espècie que és del nord d'Europa. Hiverna com a molt al sud, a la zona de França, al nord de França, sud d'Anglaterra, i aquí al Mediterrani és una espècie molt rara. Enmig de tanta gavina hi ha algun xatrac comú. Els reconeixem perquè són més petits, tenen el capell negre i la forma de la cua és característica, més llarga i acabada en dues puntes. Des de la cabina de comandament han vist un peix lluna, conegut també com a bot. Miraran de passar-hi a prop. En un punt llunyà hi veiem un núvol de gavines molt actiu. Ens hi atensarem que hi deu passar alguna cosa. Es tracta d'un grup de tonyines que han acorralat un banc de peix. Això ha atret a les gavines i també unes quantes baldrigues. Hi ha una activitat frenètica. Fins i tot arribem a veure les tonyines com agafen peixos. Tant d'enrenou també ha tret a l'escassa gavina menuda. Té el plomatge de la part inferior de les ales ben fosc. De retorn al port, encara hi ha una darrera sorpresa. Aquest ocell que acabem de veure fa uns moments era un paràsit cua ampla. Els paràsits són uns ocells que es dediquen a prendre el peix a les gavines, per això es diuen paràsits, perquè parasiten el peix que acaben d'agafar les gavines. En les nostres costes, sobretot, hi podem observar aquestes tres espècies. El paràsit gros, el paràsit cua ampla, que és el que acabem de veure i que és una espècie molt escassa, i el paràsit cua punxegut. El vol dels paràsits és més ràpid que no pas el de les gavines. En certa mesura s'assembla al d'un falcó. Aquestes sortides en vaixell són molt interessants. Ens han permès d'observar ocells i peixos en plena activitat. Cal agrair al JAPEC, a l'Ajuntament de Palamós i a altres entitats que organitzen aquestes excursions perquè posen a l'abast de molts aficionats a la natura la coneixença d'un entorn natural poc accessible. Enmig de la immensitat del mar hi hem experimentat un munt de vivències sorprenents, entranyables, que tard o d'hora tornarem a repetir.